Entrevistes, reportatges, curiositats, notícies, opinions, disfresses, música i molta festa són alguns dels ingredients que Televisió de Mataró i Maresme Digital Televisió els oferiran en un programa especial. Tot plegat per acostar-los al Carnestoltes de la comarca a casa seva. Recordin les cites dimarts 16 de febrer a partir de 2:15 de la nit aquí, al seu canal de referència de la comarca.